Bé, moltes gràcies. Com vam dir durant tota la campanya, l'Estat va sentenciar el PP, el PSOE, Ciutadans, Vox, van sentenciar el 14 d'octubre de l'única manera que saben, amb repressió i amb presó. Catalunya, avui, el republicanisme català, avui, l'independentisme català, avui, ha sentenciat com mai, de manera inapel·lable, de l'única manera que sap, el 10 de novembre. Breument, perquè jo crec que el Pere ho ha dit tot i ho ha dit molt bé, però evidentment felicitar els grans resultats dels nostres companys de viatge. Ho hem dit des del minut 1, no hi ha hagut cap candidatura, cap partit, cap diputat independentista o republicà català en aquestes generals que hagi estat el nostre adversari. Així que per a nosaltres és un gran resultat també el resultat dels nostres companys de Junts per Catalunya, de les CUP i també, evidentment, de l'Izquierda Abertzale. Moltes gràcies. Enhorabona. Avui som més que mai. I els nostres interventors que han segut la cara i els ulls de Compromís en cada un dels col·legis electorals. En juliol, en la sessió d'investidura fallida,